Bé, bon dia, benvinguts. Gràcies per atendre la convocatòria. En primer lloc, si em permeteu, abans de començar, m'agradaria tenir un record pel senyor Josep Porta, que ens va deixar aquesta setmana, com sabeu, fotògraf, il·lustrador, no? I registrador d'imatges del nostre club. Des d'aquí, en nom del club, volem donar el nostre condol a familiars i amics i bé, desitjar-los que ho puguin passar el millor possible i que això sempre serà casa seva. Dit això, avui el protagonisme és per l'Òscar Rubio, a qui cedeixo la paraula. Bon dia a tothom. He convocat aquesta roda de premsa per comunicar oficialment que aquest diumenge 18 de gener serà el meu últim partit al camp d'esports defensant la samarreta i els colors de l'equip de la meva ciutat, al llarg d'aquestes 3 últimes etapes que ha viscut el club com a Unió Esportiva Lleida, Lleida Esportiu i Lleida Club de Futbol. Mai hauria imaginat que aquest comiat arribaria d'aquesta manera, a mitja temporada. M'hauria agradat que fos en el mateix escenari, sí, però celebrant l'ascens tan esperat i desitjat. Però el futbol, com la vida, no sempre segueix el guió que un somia. Durant aquests darrers 10 anys he viscut lluny del meu fill. 10 anys veient-lo només una setmana al mes. Ha estat dur, molt dur, però fins ara era logísticament possible. Avui la realitat ha canviat. El meu fill, per motius aliens a mi, se n'ha anat a viure a un altre país. I aquesta és la raó d'aquesta decisió. Per què? Per damunt de tot, abans que futbolista, soc pare. I encara que m'hauria encantat continuar defensant els colors del meu estimat Lleida, ara mateix el meu fill em necessita i sempre serà la meva prioritat. Vull donar les gràcies en primer lloc a tota la meva família, als meus pares per haver-me inculcat l'amor pel futbol i especialment pel Lleida. Tots sabeu que el cognom Rubio és sinònim de Lleida. A la meva parella, per entendre i donar suport a aquesta decisió tan difícil, i sobretot al meu fill Neo, per la seva paciència, per la seva força i per haver suportat tants anys la distància. Tot el que he fet sempre ha estat pensant en el millor per a ell. Gràcies Marc i Jordi per haver confiat en mi des del primer minut, per formar part d'aquest projecte, per poder formar part d'aquest projecte i per lluitar sense descans per mantenir viu el club. Gràcies als meus companys, al cos tècnic i a totes les persones que formen part del Lleida Club de Futbol. Estic convençut que assolireu l'objectiu i que aquest serà el primer pas i el més important perquè Lleida torni algun dia a estar on es mereix. M'agradaria poder anomenar i agrair una a una totes les persones que han format part de la meva vida futbolística, però no acabaria mai i segur que em deixaria algú. Així que des d'aquí, gràcies a tothom. També a tots els clubs, ciutats i aficions que en el seu moment em van acollir com un més i em van fer sentir sempre com a casa. I no podia acomiadar-me sense donar les gràcies a l'afició del Lleida, per ser un jugador més, per animar-nos fins a quedar-vos sense veu a cada partit, per ser-hi en els bons moments, però sobretot en els dolents. Si aquest club continua viu, és gràcies a vosaltres. Gràcies per haver-me tractat sempre de manera excepcional i fer-me sentir tan especial. No m'agraden els comiats, per això no dic adeu. Dic fins aviat. Sé que d'una manera o altra els camins del Lleida i els meus es tornaran a creuar. Mentrestant, continuaré portant el Lleida al cor i seguiré sent el jugador número 12, ja no des del camp, sinó com un aficionat més. Només em queda dir, som i serem, mai morirem, visca Lleida. Gracias. No quiero llorar. Va. Vinga, Jordi, si vols dir alguna cosa. Se'm fa superdifícil parlar. Donar-li les gràcies a l'Òscar, primer per haver acceptat ser bandera d'aquest projecte a tercera ref, que per suposat no s'esqueia el que és ell, el seu nivell i el que ell mereix com a jugador, no? Però quan jo sempre he dit que vaig arribar aquí el 21 de juliol i no teníem cap jugador, he mentit, perquè si un jugador tenia era ell i és l'únic que sabíem que hi seria, passés el que passés, no? Perquè això ho havia manifestat ell al Marc i sabíem que amb ell hi podíem comptar. Parlar de l'Òscar com del Miguel és parlar de Lleida, ho ha dit ell, i jo només donar les gràcies per haver estat un exemple
per als més joves que tenim dins del vestidor, no només aquest any, també en temporades anteriors, com jo coincidit amb ell, per ser sempre un referent i un exemple de què ha de ser un professional del futbol i sobretot per haver ensenyat l'ofici de futbolista. No? A vegades parlem dels oficis que es porten de pares a fills, no? Els fusters, no? I l'Òscar va heredar del Miguel això i ens ha deixat un llegat supergran, el que és l'ofici de futbolista. No? I el que avui, el dia de Nacional, el Jaume, l'Aleix, els més joves, segurament molt li deuran també a l'aprenentatge que han tingut amb ell. I una mica, molts em pregunteu aquests dos últims partits, com és que l'Òscar potser no juga d'inici, no? I una mica, ara teniu l'explicació que potser llavors no podíem tampoc explicar ni el moment, però al final l'Òscar decideix això, nosaltres hem de pensar en nosaltres, en veure també el Marc Alegre a la posició lateral quan més aviat millor, i agrair-li per últim aquest últim gest que tindrà en una setmana de 3 partits, allargar el seu comiat fins al dia de canvi d'Avet, una per poder jugar aquest partit a casa, que esperem que sigui una festa, i que sigui el comiat que ell mereix, però també perquè una setmana de 3 partits ens farà aquest últim servei segur, demà a Vilassar i diumenge en el canvi d'Avet a casa. Nosaltres ara només donar-li les gràcies i que el diumenge, entre tots, fem que tingui el comiat que tantíssim es mereix ell i tota la seva família. Gràcies, Jordi. Sobretot gràcies, Òscar. 318 partits oficials en 3 etapes, 5è jugador amb més partits de tota la història, només per darrere d'històrics com el seu pare, el Miguel, l'Antoni Palau, Juanjo Lecumberri o el Chema. 264 partits com a titular, 216 complerts, 24.506 minuts, 39 targetes grogues, cap targeta vermella i 14 gols. Aquests són els números de l'Òscar Rubio amb les diferents etapes del Lleida, però l'Òscar Rubio és més que això. L'Òscar Rubio no és només números, no és només estadístiques, l'Òscar Rubio és història del Lleida, l'Òscar Rubio és història del futbol de Lleida, i per això aquest diumenge volem que sigui una festa. No és un adeu, és un fins després, perquè segur que tornaràs, segur. Això és casa teva, ets el club, tu ets el Lleida com ho és el teu pare, ho va ser com a futbolista i ho és ara com a exjugador, i per tant des del club només agrair tot l'esforç. Òscar Rubio és esforç, treball, compromís, però sobretot és una persona humana, és una persona honesta, com bé ha dit el Jordi. Sabíem des del primer moment que el club continuava aquest any a tercera, que l'Òscar estaria amb nosaltres, l'Òscar seguiria, perquè així ja ho havia manifestat, va descartar altres propostes que tenia per en altres llocs, la seva prioritat sempre ha sigut Lleida, i per tant només podem donar-li les gràcies. Com a referent del futbol lleidatà, des del club avui hem enviat una invitació a tots els clubs del territori, a tots els clubs de la província, perquè diumenge tots els nens del futbol base puguin venir al camp d'esports, estan convidats de manera gratuïta per poder veure qui és l'Òscar Rubio vestit de blau per última vegada al camp d'esports. Creiem que ha de ser un referent, és un referent per tot el futbol base i per tant hem fet aquesta invitació a tots els clubs del territori, així com als presidents també de tots els clubs de futbol. A la vegada també enviarem aquest matí una invitació a les institucions, Diputació de Lleida i Ajuntament de Lleida, perquè vinguin a poder ser els seus màxims representants, perquè entenem que l'Òscar és més enllà, la figura de l'Òscar va més enllà del futbol, va més enllà del Lleida, de la Unió Esportiva Lleida, del Lleida Club de Futbol, va molt més enllà d'això. Representa el que deia, honestedat, treball, compromís, esforç, valors de l'esport en general, en aquest cas del futbol en particular, però de l'esport en general, i per tant creiem que mereix que
tot el territori, que la ciutat li reti aquest últim homenatge pel que significa, pel que ha significat i pel que significarà. Insisteixo que això és casa teva i que tornaràs. D'acord? Així que res, poca cosa més a afegir, simplement agrair, i ja potser ho faig una mica també a nivell personal perquè han sigut mesos molt complicats i l'Òscar sempre ha estat allí, sempre. La trucada pràcticament setmanal hi era, no trucada d'interès, sinó trucada d'interès a nivell personal. I això demostra com és com a persona l'Òscar i aquí sempre se li ha d'agrair. No? Per tant, Òscar, moltes gràcies, molta sort en aquesta nova etapa i aquí tens casa teva. Gràcies. Bé, ara si voleu fer alguna pregunta, a la vostra disposició. Òscar, bon dia. Hola, bon dia. Comencem una mica pel principi, per aquesta decisió. Entenc que ha sigut una decisió molt meditada. Si em demano què és el que més t'ha costat des que has de prendre aquesta decisió fins ara, què és el que més ha costat acabar prenent això? Bueno, tots els passos. Al final, pues, primer comunicar-li al Marc i al Jordi que havia pres aquesta decisió. Després, el dilluns, quan vaig parlar davant de tota la plantilla per dir-los, i bueno, és que és molt complicat pensar que jo porto fent això tota la vida, no he fet res més. I al final, no sé què dir-te, tots els passos són difícils, però al final el que no es fa per un fill no es fa per ningú, no? I me toca fer això ara mateix i ja està, tampoc t'ho puc dir res més. Entenc que dius te'n vas a tu fill, no sé si tens intenció de seguir jugant allí o posant o dient adeu al Lleida, dius adeu també de moment al futbol. Sí, no tinc intenció de jugar allà. Jo sempre, la meva intenció era acabar aquí, al Lleida, on vaig començar, on va començar tot, i la meva intenció no és seguir jugant. Hola, Òscar, com t'imagines aquest partit de diumenge on et podràs acomiadar del club? Home, jo me l'imagino amb una victòria, això és el primer. I després està clar que serà molt emotiu, sobretot per a mi. I, bueno, però ja t'ho dic, si tinc que signar com té que ser el partit, prefereixo que no sigui emotiu i que traiem els 3 punts perquè són molt importants. Òscar, de tots aquests anys, sobretot a l'etapa aquí a Lleida, amb els 3 noms que ha estat aquest grup, no sé si hi ha alguna espineta que se t'hagi quedat clara. Bueno, sí, ja la saps. Però necessito que ens la diguis, quina és. Bueno, pues quan he dit el comunicat pues que m'agradaria que desitjava pues, haver-me retirat amb un ascens amb el Lleida, no? Amb altres equips sí que l'he aconseguit, però amb el Lleida tinc aquesta espineta, pues tots saben lo del penal de Sevilla, no? Al final, pues aquesta és l'espina que me porto, però bueno, espero que, com he dit ja, que tot s'arregli, aquest any s'aconsegueixi l'objectiu de la salvació, que arribi l'inversor i que al final, a partir d'aquí, el Lleida tiri cap amunt i aviat podem celebrar tots un ascens. No serà com a jugador, però bueno, estarà aquí per celebrar-ho des d'una altra posició. No sé si, evidentment, parles de l'espina de l'ascens, però no sé si almenys hi ha una satisfacció de poder-te acomiadar sabent que és l'últim partit teu. No potser imagino el passat maig, on la situació era de molta incertesa, que suposo que vau jugar aquí, tots no sabíeu si tornaríeu a aixafar el camp d'esports o no, no sé si almenys la tranquil·litat és aquesta de saber que diumenge serà l'últim partit i que et pots acomiadar amb la consciència tranquil·la. Sí, a veure, jo la consciència la tinc tranquil·la perquè sempre he donat el 100% de mi mateix i clar que és molt millor i el millor escenari, ja ho he dit, que sempre ha sigut el camp d'esports per a ser l'últim partit. Però bueno, m'hagués agradat que més que a mitja temporada pues, hagués sigut pues, en un partit que poguéssim haver celebrat un ascens, hagués sigut el somni, però el lloc és l'ideal. Tu t'has quedat sense paraules, tu. Ets el primer d'intervindre i avui... Volia preguntar, Òscar, més que preguntar, volia donar-te les gràcies per tots aquests anys i després aquesta decisió pel teu fill, aprofitant que estàu aquí avui amb el teu pare,
vas per, no sé si n'has parlat amb ell, què és el que el teu pare et va dir tu? Però a què et refereixes? Que em va dir de... En aquesta decisió que heu pres i que òbviament tu l'heu parlat amb la família, tu prens aquesta decisió pel teu fill, què és el que el teu pare et va aconsellar o et va poder dir? Bueno, aconsellar no, ell al final sap el que... Ell és pare també i sap que al final per els fills fas el que sigui. I al final, quan el teu fill te reclame, diu que vol estar amb tu i que te necessite, i després jo sé que si no marxo no el veuré des d'aquí fins que torni, que seran molts mesos, i bueno, ja he anat aguantant veure'l una setmana al mes, però ja això és molt temps i és inviable. Molt bé. Això és tot? Molt bé, doncs, gràcies per venir. Gràcies a tots per estar aquí. Fem una nosaltres, després amb els jugadors, amb els pares, si voleu. Doncs com dèiem, aquesta ha estat la roda de premsa que s'ha celebrat aquí al camp d'esports. Ho està contant tot l'Ivan tècnicament. Aquí li demanaré ara que me deixi un minut perquè faré una de les pertinències coronàries i mig. Seguirem aquí al camp d'esports. Fem una tota nosaltres? Sí. Els companys para la prèvia pertinent al partit de demà al camp del Vilassar. Minuts i mig, tornem a aquesta setmana. No, tío. Óscar, descansa ahí. Me pongo arriba. De partido. Ay, perdón, Walter. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Aquí hi ha un mòbil que no sé de qui és. Si no lo sorteamos. No, gràcies per vindre. Ànim, gràcies. Diumenge el qual i el definitiu. Adéu. Gràcies. Però m'ho veig, millor. Contra aquí. Venga. Doncs, com veiem, aquesta ha estat la roda de premsa en la qual Òscar